La regidoria de Turisme ha programat tots els dimarts de l'estiu funcions de teatre dirigides al públic infantil al Parc de Sant Antoni. Puri Fariza ha sigut l'encarregada de la programació d'esta campanya de teatre infantil que ha tingut un gran èxit en el seu quart any de funcionament. Moltes són les famílies que cada dimarts a les 9 han acudit al parc a gaudir amb el teatre. La clau de l'èxit ha sigut programar espectacles divertits i entretinguts que, sense deixar de banda els aspectes didàctics ni el missatge, arriben als menuts. Han tingut una programació molt intensa, tots els dimarts de juliol i d'agost, acabem avui la primera setmana de setembre, per tancar l'estiu, i han tingut companyies des de Cullera, com és la meva, tramant teatre i Magic 6, a companyies com avui d'Argentina, que és el Redoble de Títeres, i han tingut també companyies de València com l'Estrella, Somnis també de València. Ha sigut una espècie de festivalet molt bonic. Si tu dones una programació seguida i unes bases, i saps que tots els dimarts fas, la gent ve, a més ve sempre, vull dir, perquè obres que agraden més a xiquets, que no, unes són d'animació, altres de títeres, altres... Però la gent està molt contenta perquè són 4 anys i ja la gent sap que és un referent, que és dimarts a les 9 en el bocadillet al parc a sopar amb el xiquet i té molta gent de Cullera bé, però molta de fora, estem molt contents. Mira, sí n'hi ha un baremo, el baremo és que quan els xiquets no s'agrada, saps si se van a jugar al parc. I si veieu la funció veureu que no, que els xiquets se queden, perquè normalment les funcions que triem són boniques, són dinàmiques, són divertides, que això és molt important, en valors també, però divertides i que els xiquets participen i això és molt important, això fa que els xiquets s'enganxen i vinguen sempre contents i amb ganes. La temporada es tanca ahir amb la companyia argentina de titelles Redobles de Títeres, que representa l'obra Cuando la calabaza suena, Títeres lleva. Bueno, me tocó hacer el cierre, así que espero estar a la altura. Bueno, la obra es un divertimento titiritesco de guante y varilla, y un poquito la actriz, digamos, que salga un poquito adelante a presentar y no a desvelar el misterio de la titiritera, pero bueno, a participar ahí con los chicos. Y es una historia muy antigua. Es una adaptación libre de un titiritero mexicano que se llamó Germán Arzubide, que ya no está vivo, y se llama Comino vence al diablo, pero yo la he adaptado y le he cambiado los roles y he puesto Berto vence al diablo, que es un personaje de color que es obligado a trabajar bajo la amenaza de que va a venir el diablo, y en definitiva después se desmonta que es una farsa, pero no voy a contar por qué. Yo creo que por lo vivo del teatro, ¿no? Es el aquí, el ahora que no se repite nunca. Los jueguitos, esto que decías tú antes, electrónicos, son siempre lo mismo y los niños ya saben a qué se atienen, ¿no? El teatro tiene el factor sorpresa y el factor mágico, que es no sé lo que va a pasar. Y entonces yo creo que eso, que además es una cosa que a mí me parece culturalmente milenaria, ¿no? Que todas las culturas tienen esa fascinación por los muñecos que se mueven mágicamente, aunque se sepa que detrás hay un titiritero, ¿no? ¿Berto? Sí, señor. Venga aquí enseguida. Sí, señor, ya voy. Inmediatamente, preséntese aquí adentro. Sí, señor. Lo que pasa es que ha traído unos sacos muy grandes usted y este saco muy pesado. Bueno, circule y cállese la boca.